Pilota per a Parejo, Parejo, la pot posar Parejo, està dins de l'àrea, se frena Parejo, espera arribar a un company, però té que endarrerir a Montoya, Montoya que la posa, Sacha, gol! Simone! Gol del Valencia patrocinat per Certo. Concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. La té Parejo, pensa, alça el cap, veu Montoya, Montoya que la posa, és llançar, implanxa en el punt de penal, amb tot, la vereta di Policoro per enviar la pilota per segona volta en este partit, en el seu compte particular, dins de la porteria, marca el València, torna a marcar, Simone Sacha, en el 15 de la segona, en el 60 del partit, València 3, Málaga 0.